Tant en contextos de violència com en situacions de refugi o en contextos de règims dictatorials, les nenes i les dones són les principals víctimes de la violència. En la majoria de casos són per partida doble, tant per la situació en què viuen com pel fet de ser dones. Davant d'això, milers de dones d'arreu del món impulsen i lideren moviments socials de denúncia de la violència armada i també de defensa dels drets humans i dels processos de pau i reconciliació. En canvi, no estan gens representades o estan infrarepresentades en el que serien governs, espais de debat polític, en fòrums internacionals, on es debaten, on es donen processos de pau i reconciliació. Per revertir aquesta situació, l'any 2000, el Consell de Seguretat de les Nacions Unides va aprovar la resolució 1325, que pretenia impulsar justament aquesta presència femenina en governs i també en processos de pau internacional. I un efecte positiu d'aquesta incorporació de les dones la tenim en el procés per l'aprovació del Tractat Internacional de les Armes Nuclears. Tant la presidenta, que va liderar les negociacions a Nacions Unides, com la persona que va liderar la campanya internacional, com la portaveu de les víctimes de les armes nuclears, van ser dones. Per tant, hem de continuar avançant cap a aquesta implicació de les dones en el treball per la pau.